Era un, més que un entrenament, era una presa de contacte, diguem, fer un tipus d'estirament actiu, o que era el que feien totes, i després algunes, les que han jugat menys, sí que han entrenat, i ja voluntari, diguem, com normal, diguem, no acumular més càrrega física després d'un partit tan exigent i amb una setmana tan exigent. Bé, el més meritori nostre, encara que costa de recordar perquè després passen moltes més coses, és aquell moment en què el Riga està tan excepcional, ficant de fora amb xispar darrere, esgarrapant-nos, pilotes i així, que era molt probable, anant-se a la mitja part amb 12 o 14 punts fàcil, tal com estava desenvolupant-se el partit, i vam saber, diguem, enfangar-nos el que calgués, lluitar-les, perquè en aquest mal moment no anar-te'n de 12 o de 14, sinó del mínim possible, que et permet llavors a la segona part, doncs, bé, intentar reciclar com vàrem ser capaços mentalment i ja passar a jugar molt millor bàsquet. Però clar, és molt diferent passar a jugar molt millor bàsquet perdent de 12 o 14 o de la mica de diferència que al final vam aconseguir que fos. El primer de tot, aprendre. Aprendre quan tens l'oportunitat de jugar amb els millors, amb els que estan catalogats els millors, hi ha una mentalitat que ha d'existir de veure què els ha portat, ja sigui individualment o col·lectivament, a ser catalogats com els millors. Tenir sempre aquesta mentalitat per aprendre coses. Com que abans ja els has vist i dius, bueno, a banda d'aprendre, doncs, veure què hem de fer per guanyar, doncs reconèixer la dificultat del fet de guanyar, saber que hem d'estar excepcionals, molt encertats de fora, perquè són molt intimidadors a prop de cistella, i bé, veure d'analitzar quins dels nostres moviments els hi poden fer més mal, ja siguin individuals o col·lectius, com podem aminorar les seves qualitats ofensives, tot això treballar-ho i posar-ho en pràctica amb les dificultats que comporta. Alhora que intentar que el desgast sigui alt, però no negatiu de cara al partit clau de divendres també. Són molt bones totes, el que sí que hi ha alguna de molt més vistosa o que l'he felicitat personalment, com l'Alba, perquè l'has seguit més. A les altres, doncs, és aquest punt que estic fent ara d'immersió en el món del bàsquet femení, i ostres, doncs, que bé que juga aquesta o l'altra, la Brianna Stewart o aquest altre jugador, però en tenen un fotimer de molt bones jugadores, però nosaltres també tenim gent que la toca bastant, i veure com ens en sortim.